de Catalunya i benvinguts a les notícies migdia d'EMTV. Avui és dia 23 de maig de 1256. La catedral de Mar ha estat saquejada. Barcelona segueix en crisi de menjar. Els joglars estan en perill per haver copiat una cançó dels trobadors. Han saquejat la catedral del Mar. S'han emportat una quantitat considerable de diners, el vestit de la Verge i a més han cremat l'arma. Encara no se sap el culpable, però quan se sàpiga serà jutjat i penjat. Barcelona porta un mes bastant mogudet, ja que està en una crisi que afecta el sector alimentari. Els nobles s'estan agafant tot el poc menjar que queda i per això els pagesos s'han revoltat en contra d'ells. Els iniciadors de la revolta han estat penjats davant de tot el poble mentre a les campanes sonava el tema el dia de l'ira. Els joglars han plagiat la cançó dels trobadors que van composar per l'aniversari del rei Leopold IV de Tarragona. Encara no se sap qui són els culpables, però quan es trobin seran acusats de robatori i potser els expulsen del país. I ara us deixem amb l'apartat de música. Sisplau, Eloi? Moltes gràcies, Laia. I ara a l'apartat de música tenim a Beatriu Badia, que ha tret una nova cançó i està sent un exitàs a tota Catalunya. I aquesta setmana tenim per fi el top 3 de les millors cançons. En el número 3 està la cançó de Belladona Cara, aclamada per moltíssima gent. En el top 2 tenim Si he perdut mon saber, fins i tot els nobles l'adoraven. Però la cançó del top 1, la que està rebentant amb tot, és Reis Gloriosos. Molt bé, moltes gràcies. I amb tots vosaltres la previsió del temps amb Genís. El temps d'avui a Catalunya. Hi haurà precipitacions per no ens precipitem. En algun moment del dia sortiran clarianes i ens deixaran veure una mica el sol. I ara comuniquem amb la Maria Ortiz a Vall d'Aran. Hola, bona tarda. Aquí estem a 2 graus de temperatura i un 90% d'humitat. Fa 2 hores que treu angoixats molt intensos i si Déu vol seguiran així tota la nit. Déu ens ha somrigut amb unes pluges que ajudaran les collites, especialment la de blat. I aquí acabem el temps. Moltes gràcies i bona tarda. Moltes gràcies, Maria. La catedral de Mar ha estat saquejada. Barcelona segueix en crisi de menjar. Els trobadors estan en guerra amb els joglars per haver copiat una cançó. I fins aquí els de Notícies Migdia. Moltes gràcies per veure'ns. Som de les Notícies EMTV. Hola, bon dia. Estem a la televisió de Barcelona. Soc el Musa Keita i ara les meves companyes i jo us explicarem 3 notícies que potser us interessaran. Hola, bon dia. Us informem que recentment la catedral de Santa Maria del Mar ha estat acabada, després de quasi 60 anys en construcció. Per això, els clergues volen celebrar una celebració on es ballaran danses tradicionals de Barcelona. El festeig es celebrarà aquest divendres a les 6 de la tarda a la catedral. A aquest festeig hi podran anar qui vulgui, des de la gent de classe més baixa fins als de classe més alta. Hola, senyors i senyores. Us informem que el rei i la reina de Barcelona han convidat els nobles, clergues i familiars a un gran sopar. A més, després del sopar, els trobadors i joglars els sorprendran amb espectacles que han estat preparats per ells mateixos. Aquest sopar tindrà lloc a les 6 de la tarda al castell de Montjuïc, que està situat al cim de muntanya de Montjuïc. Després d'uns mesos d'intens fred i de mal temps, per fi la calma i el bon temps arribarà a la província de Barcelona. La setmana que ve les temperatures ascendiran uns 10 graus i podrem arribar als 20 graus. Les precipitacions com les tormentes descendiran. I fins aquí les nostres notícies d'avui. Us esperem demà amb més noves notícies a les 9 del matí aquí a Televisió Barcelona. Moltes gràcies. Aquí, que tinguin bona nit. Bon dia. Bon dia, estem en directe a EMTV. Us informem que han assassinat a un trobador perquè no volia vendre els seus instruments de corda. Se sap que l'assassinat era un lladre empresonat que havia escapat fa poc de la presó.
L'assassinat va passar al vespre al costat de l'església romànica. El fugitiu volia els instruments per explicar la seva vida com si fos un heroi i tothom li tingués temor. Ja està. Sabem de dos monjos que van ser testimonis de l'assassinat. Van veure com fugia i el trobador en terra de sangrança. Seguidament van tractar de portar-lo a un monjo que sabia de medicina. Però quan van aixecar-lo es van donar compte que ja estava mort i van portar-lo a uns guàrdies que hi havia pel centre. El dia següent van avisar la seva família. Tenia una dona i un fill, que estava estudiant per ser monjo. S'ha quedat mort tristons i a la setmana el van poder enterrar. Bon dia, bona tarda, bona nit. Avui a l'Edat Mitjana TV us explicarem una notícia molt rellevant del 8 d'octubre de 1239. Un cavaller va anar als camps dels pagesos a agafar una pastanaga per menjar i no va pagar res als pagesos ni els va donar res a canvi. Aleshores els altres cavallers van començar a fer el mateix i els pagesos es van enfadar perquè no els donaven res a canvi i els estaven robant el menjar i van decidir fer una gran revolta. Durant una setmana van anar a tocar instruments i a cantar les cançons que cantaven davant dels cavallers. Quan van passar unes setmanes, el rei va donar ordres als cavallers per lluitar contra els pagesos. Llavors es va fer una revolta molt gran per part dels pagesos. Gràcies, Albert. Ara us parlarem d'un accident que ha passat aquesta nit. Resulta que aquesta nit uns joves borratxos han entrat en un monestir i han cremat i robat uns llibres. S'ha trobat un que s'ha sobreviscut. Es tracta d'un llibre amb tapa vermella, però no ha sobreviscut sencer. Algunes fulles estan cremades o trepitjades. La majoria dels llibres han sigut cremats i els que falten s'estan buscant. I fins aquí tot el que sabem. Fins ara aquesta notícia. Seguim informant. Avui us portem un cas greu. L'altre dia dues noies es van enamorar, les van condenar a mort. Avui estan aquí amb nosaltres, seran entrevistades per Aina. Elles són Samantha i Judit. Benvingudes, noies. Avui sereu sotmeses a una entrevista. Com us vau conèixer? Estava netejant la seva habitació i va venir i vam començar a parlar i es va convertir en una amiga. Com et vas donar compte de que t'estaves enamorant? A mesura que ens anàvem coneixent, anava adoptant la meva orientació sexual i em vaig donar compte que m'agraden les dones, o sigui, m'agradava ella. D'acord, passem ara amb la mare de la Samantha. Elsa, què opines sobre aquesta desgràcia? Déu meu, jo no la perdonaré mai. Jo no li he ensenyat aquests valors a la meva filla. Per mi, ja no és la meva filla. No he fet res dolent, no he matat a ningú, no he fet cap robatori, només ens hem enamorat. Què s'ha decidit? Hem decidit que Judit serà condenada a mort i que Samantha l'haurà de veure morir i que seguidament d'aquest acte Samantha serà encarcelada per vida. Tornem a plató. Fins aquí el Telenotícies. Gràcies.